va trobar una guineu, que també es va posar molt maratona. I aquesta guineu, anant per la muntanya, va impactar un ocellet. I aquest ocellet, volant i volant, va arribar al mar. I va contagiar un munt de peixets. I un peixet d'aquests va contagiar a un mariner. I aquest mariner, que anava voltant per tots els mars del món, sense voler, va contagiar un creuer amb milers de persones. Llavors, els científics més importants del món i els metges més importants es van reunir i van decidir que el millor que podíem fer tots era quedar-nos a casa i no sortir. I això ho han fet. Però què passa? Que molts de vosaltres, potser a casa, tot i que teniu moltes joguines i emocions, potser us avorriu i penseu que us falten coses. Però el que no sabeu és que teniu dos euros. Perquè el que teniu potser ara sou petits i no li donem importància. Ara mateix teniu una de les coses més importants de la vida, que és temps. Temps per pensar en vosaltres, temps per compartir amb els vostres pares i els vostres germans, temps per fer deures, per aprendre i sobretot temps per jugar. Així que